Hola, buena tarda. Molt bé, una xerrada més del Cafè, espai de debat, i tots els dilluns, el tercer de cada mes, i a vegades també tenim alguna xerrada excepcional, però en principi són tot el tercer dilluns de cada mes tenim una xerrada. I aquesta havíem pensat de fer sobre el projecte de la llei aragonès. Però hem tingut la gran notícia, l'alegria de que finalment no va prosperar, però realment volíem conèixer més aspectes sobre què era aquest projecte i si bé teníem algunes informacions que anàvem llegint a la premsa o seguint, depèn de quines persones, em falta també molta més informació. I llavors hem pensat aquesta xerrada una mica per posar-nos en el marc de quina és la situació actual i en lloc de pensar això no volem, què és el que voldríem? I realment a nosaltres el que ens preocupa és que es puguin assegurar els serveis públics i que siguin d'accés per a tothom, que no quedi gent exclosa. I per aquesta xerrada hem pensat en Belén Tascón, que és la presidenta de la FAPAC, de la Federació d'AMPAs de Famílies d'Alumnes de Catalunya, i a més és economista. I perquè ens expliqui la situació actual i com realment podem aconseguir o quins camins o què mesures hauríem de fer per aconseguir que blindem els serveis socials, públics, que siguin realment públics. I en aquest sentit, Laura Merino, que també és treballadora social de Marino, també de la Generalitat, ella també coneix molt el tema també des de dins, i també l'hem convidat perquè a més de conèixer com treballadora tot aquest sistema i justament una part que s'ha anat externalitzant molt, també és una activista que està en moltes plataformes i moviments socials. Comences tu, Belén, fent un marc general i després, Laura, possiblement també faci matisos, una mica... Primer de tot, doncs moltes gràcies a tots els que esteu aquí i una mica la idea és que, a veure, nosaltres hem estat des de la FAPAC durant bastant temps, quasi un any i mig, perquè vam començar el tema de la llei aragonès al desembre del 2018. Llavors, un any i mig, un any i 2 mesos. Llavors, des de l'inici, va ser una sorpresa quan van trobar un dia que al Parlament, en concret a la FAPAC, estaven amb el tema del decret de menjador, que com enèsima vegada que anàvem al departament ens deien no, és que això s'ha de ser sí o sí contractació pública, no pot ser d'una altra manera, ha de ser contractació pública, no pot ser contractació pública, volem que entenem que el menjador, l'espai de migdia, ha d'estar dintre, és un temps educatiu més, això significa que avui en dia no podem entendre el dret a l'educació sense el dret a l'alimentació perquè estan solapats i que hem d'anar cap a un model que sigui gestió directa, que el departament pugui garantir la gratuïtat i la universitat del sistema. No, això és impossible i només pot ser en contractació pública. Estàvem discutint això, ens deien que era la normativa, la llei de contractes del sector públic qui obligava a fer-ho d'aquesta manera, per una banda, i també ens deien que això venia de la directiva comunitària. Nosaltres vam desmuntar jurídicament aquestes dues afirmacions, dient que això no és cert, que és tot el contrari, com ja s'ha vist durant tot aquest procés, i al final fent aquesta lluita ens van trobar de cop i volta que aquesta llei estava en el Parlament i que estava fent passes dintre de la tramitació parlamentària d'esquenes a la ciutadania. Ens vam posar en contacte amb els grups parlamentaris, podeu consultar les hemeroteques, no veureu que hi ha l'informe de FAPAC, que va fer una carta, etc. Ens vam posar en contacte amb els grups parlamentaris, vam parlar amb els grups parlamentaris, vam intentar, amb altres moviments socials, com ho fem, i de tot això va sortir que el
el mes de juny de l'any 2019, doncs es va constituir aquesta plataforma, una plataforma que al final són més de 100 moviments socials, des d'índole, des de moviments des de marees, la marea de feministes o la marea blanca, passant per sindicats o passant també per moviments més ecologistes o la plataforma del deute. Vull dir que hi ha tot un... O sigui, normalment dels tres sectors, els que aquesta llei de persones serveix a les persones, però en general una àmplia base també a nivell local que ens va permès al final tirar endavant les propostes. També som conscients que potser hem guanyat una batalla, però que no hem guanyat la guerra. Això ho sabem, som molt conscients. I sabem que la propera legislatura tornarà a sortir un altre avantprojecte de llei que anirà al govern i que el govern passarà, que tramitarà i anirà al Parlament per tornar una altra vegada a aprovar-ho. Vull dir, sabem que això és la realitat, perquè sabem que les regles d'aquest sistema en el que estem ara visquent són aquestes. En els serveis socials és un coto on hi ha negoci, on hi ha un benefici obtenit per part del món empresarial. Estem visquent uns moments en què tasses de benefici en el món físic no són tan elevades, en canvi tant en salut, sobretot que en educació, que en salut ja s'ha ficat, no sé, una dada que a mi em va quedar molt així, el 70% del pressupost de la Generalitat de Catalunya del Departament de Salut, que són uns 8.400 milions d'euros, el 70% està externalitzat, és a dir, no està gestionat directament per l'administració pública. I penseu que l'administració pública gestiona pràcticament el 90% dels CAPs de l'assistència primària i els hospitals de referència, que són els hospitals on es fan tots aquells processos més cars per la ciutadania. I això es fa amb el 30% del pressupost. La resta, el 70% restant, és sobretot per als especialistes que estan en els consorcis dels hospitals comarcals, que són consorcis de la Generalitat. Bàsicament tots consorcis de diferents formes i totes aquestes empreses que estan constituïdes al voltant de la salut. Llavors, què és el que ens trobem? Ens vam trobar durant tot aquest procés que quan intentaven explicar a la gent què deia, per què ens oposaven a aquest text, que el que deia era que hi havia una sèrie de serveis, que eren serveis relacionats amb la vida, que estem parlant de salut, estem parlant de serveis socials, estem parlant d'educació, tot un seguit fins a uns 200, deien, o 100 i pico CPBs, que són còdics en els quals identifiquen els serveis, doncs deien que totes aquestes activitats es podien, creava un marc perquè es pogués aplicar la contractació pública a títol onerós. Què vol dir això? Vol dir que l'administració pública podia contractar amb una empresa privada via la llei de contractes del sector públic, i l'empresa obtenir un benefici i donar aquests serveis. Evidentment no obligava que l'administració actués així, això va ser també una de les voluntats que van sonar. Creava el marc legal, un marc legal que ara no és tan diferent, és a dir, que ara també desgranarem una miqueta que ara no és tan diferent, però que donava un pas més enllà. Per què? Perquè facilitava fer aquests contractes que en aquests moments, quan nosaltres anem a mirar la normativa bàsica, veiem que sempre està pensada tant en salut com en educació perquè aquests serveis siguin prestats directament per l'administració pública, el que denominem gestió directa. Llavors, com que vam veure que això a vegades ens costava explicar i tampoc volíem caure en cap tipus de demagògia, de privatitzacions i tal, i volíem ser una miqueta més afinats, doncs vam pensar que també una de les coses, i de fet, demà hi ha una roda de premsa que fa la mateixa plataforma, en la qual el que diem és que nosaltres sabem que hem aturat això, sabem que aquí no acaba la cosa, i que una de les accions que volem fer és explicar el per què pensem que els serveis públics, aquests necessaris per a la vida, torno a repetir, això ho marco molt, han de ser de gestió directa. I jo, una mica per guiar, aquest seria una mica el per què del que jo vaig explicar ara i com nosaltres ho entenem i què és el que diu les normes. El que fem, això seria, no sé si ho veu bé, si nosaltres diguéssim què és la gestió directa i què és la indirecta, diríem que la gestió directa és aquella gestió que està realitzada directament per l'administració pública. És a dir, que els funcionaris realitzen aquests serveis.
produeixen, com el que estem acostumats, o que estaven acostumats en salut a que passés, que el nostre metge és un personal estatutari de l'ICS, de la Generalitat de Catalunya, o que els mestres de les nostres fills i filles són funcionaris del cos docent de la Generalitat de Catalunya. Això seria la gestió directa. En aquest cas, la gestió directa significa que directament l'administració presta aquest servei. Presta aquest servei en contractació de personal propi via ser funcionaris. Aquesta gestió directa té una cosa, estem parlant, i torno a repetir molt, de serveis a les persones. Perquè els serveis a les persones tenen una característica que altres coses no en tenen, i és que bàsicament estan prestats per persones. Llavors, quan tot això comença, quan comencem a parlar de lo que és la nova gestió pública, quan comencem a parlar sobretot del concepte que és la nova gestió pública i de tot l'economia neoliberal i les polítiques neoliberals, doncs això apareix a partir de les crisis del petroli, apareix en un context determinat, i en el qual el que es posa de rellevància és que es considera que l'administració no és eficient, no és eficaç, és inoperant, és molt gran, i és necessari, d'alguna manera, que l'empresa privada, que té tot el contrari, entri en l'administració o que es prestin serveis d'administració perquè així es guanyi en eficàcia i en eficiència. Aquesta ha estat la lògica per la qual molta gestió directa ha anat passant bàsicament en directe. Aquesta i una altra molt important. Una de les coses que es vol aconseguir és la reducció de la mida del sector públic. Quan diem això, i això què vol dir? Què vol dir exactament? Doncs l'administració és molt gran. L'administració és molt gran i llavors això suposa una burocràcia, unes formes de fer, una sèrie de coses. Llavors diu, per no ser tan gran, parts de la meva, és un arbre, parts de les meves branques que jo us desenvolupo, no cal que ho faci jo directament, sinó que ho faci el mercat. Això va ser, per exemple, la Generalitat això es va aplicar als que treballeu, quan va començar tot el tema de lo que era l'aplicació de les TIC dintre de l'administració pública, que l'administració pública per si mateixa és una gran consumidora de TICs, va començar així. Es va entendre que això es podia externalitzar. Primer diria el Centre Informàtic de la Generalitat, 4 gats i tal, però quan la cosa es va començar ja a parlar d'aplicacions informàtiques, que tot funcionava així, això es va externalitzar, perquè s'entenia que era com es fan moltes empreses, no és el que es denomina en economia el core business, no és on jo tinc el valor afegit, sinó que això pot fer qualsevol. Llavors, sota aquesta idea de guanyar eficàcia i eficiència, dic, un que estigui especialitzat en fer això, en fer aplicacions informàtiques, doncs es farà i tal. Què ha passat? Perquè ara a la Generalitat s'ha produït un canvi així, doncs se'ns han donat compte, igual que ha passat amb moltes coses, que estaves externalitzat el teu know-how, el teu coneixement, perquè al final deixaves que fos una empresa que fes aquests aplicatius, que gestionés aquestes bases de dades i tu te quedaves sense res. Això ens ha passat molt, en diferents temes, en diferents aspectes. De manera que tenim una tendència de la nova gestió pública com a model, que ja dic a reduir aquesta mida del sector públic per fer-lo més petit, per fer-lo més compacte i fer-lo més eficient, i llavors a partir d'aquí el que es fa és aquesta externalització. Què vol dir l'externalització? L'externalització és una gestió indirecta. Vol dir que l'administració pública continua sent la titular del servei, teòricament també hauríem de dir responsable, però en la pràctica la Generalitat ha deixat de ser responsable perquè cada vegada que ha externalitzat s'ha oblidat de lo que havia externalitzat. Això l'ha fet la Generalitat, però ho fan la majoria dels ajuntaments i ho fa l'administració general de l'Estat. És un mal endèmic de tot el país, aquí no hi ha barreres per això. Llavors ha agafat aquesta gestió indirecta i ha externalitzat. Com es pot externalitzar? Ja ho veurem, hi ha diferents maneres per fer-ho, però la idea bàsica és dir, això jo no ho faig, no ho faig per què? I aquest per què pot ser ell, primer perquè hem tingut, o perquè els polítics al final que volen són els resultats en un moment donat, llavors saben que aquests resultats serà més fàcil que anar a contractar-los al carrer que tota la màquina d'administració es posi. Per altra banda, que s'ha tatxat a l'administració com inoperant per algunes coses. Per altra banda, que això també produïa un negoci extern, per la qual les empreses estaven molt interessades en fer... Recordem, quan neix una nova gestió pública, que neix justament en la crisi del petroli, quan hi ha un gran dèficit dels estats i les empreses no volen pagar impostos. Llavors, com compagines per una banda el fet que hi hagi un dèficit fiscal en les administracions públiques, que són les que estan generant aquest dèficit, dius, bueno, per que no hi hagi dèficit,
doncs que l'administració no faci res, no? És aquesta lògica que és la que s'està acompanyant constantment, no? Doncs llavors tenim gestió directa i gestió indirecta. Entre més sector públic i menys sector públic, doncs hi ha diferents graus, no?, d'aquesta gestió indirecta, no? Podríem dir, per exemple, que, per dir alguna cosa, un contracte és una cosa molt concreta, l'administració pública contracta per això, però en canvi, quan parlem de que contracta una gestió, doncs ja fa, per exemple, podem pensar des de la recollida d'escombraries a la salut o quan es fan cursos educatius o el que sigui, o quan es contracta el SAT. Vull dir, doncs hi ha gestions que són per donar el temps i que des del moment que tu, l'administració, no la fas, tornar-la a fer és molt complicat. I això podem pensar en molts casos que s'han intentat a vegades fer remunicipalitzacions i costa molt, o quan es vol recuperar el servei de les escombraries o així, que ha passat en alguns països, que tot el tema de la recollida de residus, doncs s'ha vist que l'administració no tenia aquest know-how i que ja era molt complicat poder recuperar el servei. Llavors l'externalització et produeix això. Al final d'aquesta externalització arriba un punt en què ja parlem de privatització, que des del punt de vista de la gestió no és massa diferent, perquè en l'externalització la gestió no la fa l'administració pública, la fa una empresa. I aquesta empresa actua normalment, com no pot ser d'una altra manera, amb la seva lògica empresarial. Hem de pensar que algú que fa un servei, que realitza un servei per compte de l'administració pública, vol obtenir un benefici, si no, no ho farà. És a dir, no estem parlant d'activisme social, estem parlant que hi ha una empresa que hi treballa, que explota un servei a canvi d'un contracte i a canvi d'una remuneració. Llavors, evidentment, què passa? Doncs que garanties de drets, que l'administració t'ha de garantir sí o sí, quan això es dona dintre de la prestació de gestió indirecta, doncs comencen a haver els problemes. I això, jo us puc posar l'exemple que ha sortit amb el cas que això requerà molt de temps, però de l'educació de titularitat pública o de titularitat privada, en els concerts educatius. Doncs, evidentment, a les escoles concertades, doncs el que volen és tenir un alumnat determinat que diguéssim que la gestió sigui el cost més baix possible. És a dir, si tenim alumnat en necessitats educatives específiques o que venen d'entorns socioeconòmicament desafavorits, doncs evidentment l'empresa, pot haver-hi molts casos, podem parlar molt d'un cas concret, etc., però la Generalitat no és un cas concret, són les dades, i el 80% d'aquest alumnat està en l'escola pública i el 20% està en la concertada, de manera que hi ha un desequilibri, hauria d'estar al 50-50 i no és així, amb la qual cosa les dades en refuten l'argument que us estic donant. Llavors, quan parlem de la gestió indirecta, doncs aquí podem parlar de diferents coses, des de figures contractuals, que és el contracte, el que la llei de contractes del sector públic, a figures no contractuals que haurien de ser subsidiàries, com podem parlar dels convenis o dels concerts, i no de baix. Llavors una altra cosa, i després estan les col·laboracions público-privades, que aquí posen PPP, les sigles en anglès, que és no deixa de ser més que també una forma d'externalització en la qual hi ha una part, o sigui que l'empresa que contracta és un pool d'empreses normalment, doncs el que fan és financiar-te el projecte, que és el model que es posa ara molt per a la construcció d'infraestructures, construcció d'hospitals, etc. L'administració contracta amb unes empreses que executin o que facin una infraestructura o que facin un hospital, aquestes empreses posen el finançament, no compta aquest finançament com finançament públic, sinó al contrari, sinó que ens escapem també dels límits de l'endeutament, etc. Llavors, després li dones la concessió el contracte amb aquesta empresa durant 30 anys o més. O sigui, aquesta seria una miqueta les noves formes, però que parteixen sempre de la mateixa base. I quan parla de titularitat dels serveis, perquè la privatització és el que hem fet al final i hem dit, un privat ha comprat, ja és el titular d'aquest servei. Pensem en Telefònica en el seu dia, o pensem en totes les empreses de l'INI, de l'antic Institut Nacional d'Indústria, que després s'han anat privatitzant. Això seria la privatització. Però
torno a repetir, en els serveis a les persones, quan estem parlant d'un servei en el qual ho presta una altra persona, que hi ha aquesta gestió, per l'usuari, i és igual, al final, qui sigui, en aquest cas, el titular, si no hi ha mitjans de producció, o bàsicament és tot capital humà, doncs és neutre, perquè al final el que rep l'usuari, el que rep el ciutadà, quan nosaltres anem al metge, doncs és l'atenció d'una persona. Una mica perquè... Llavors, com es pot prestar un servei, això ho passo més ràpid perquè ja l'hem dit, gestió directa i indirecta, figures no contractuals que hi ha subsidiàries, això significa que fem un abús d'un ús massiu dels convenis i concerts quan no s'havien de fer, evidentment, i després la contractació pública. La diferència entre les figures no contractuals i les contractuals és una, que les contractuals, la llei ja així ho estableix, es fan a títol onerós, que era el que passava amb la llei de contracte de serveis a les persones, la llei Aragonès, que això significa que l'empresa pot obtenir un benefici en la prestació d'això. En les figures no contractuals, la llei estableix que ho han de fer entitats sense afany de lucre, i llavors per això no hi ha aquest benefici directe. Evidentment, tots sabem dels casos, etc., en què els beneficis són indirectes perquè es paga moltíssim al gerent o que el lloguer, que això, uns casos aquests coneguts, però precisament fixeu-vos que són coneguts perquè ha actuat, és a dir, hi ha hagut una denúncia, ha pogut actuar la justícia i hem vist que s'estava cometent una irregularitat, que era que sota el paraigua de fundació estaven lucrant, i unes persones que estaven lucrant. El que nosaltres dèiem de la llei de contractes de les persones de la llei Aragonès és que una vegada això s'aprovés, això no podíem perseguir-lo, perquè és que la llei ens deia que es podia fer. Llavors, doncs clar, amb tot això diu, però què pesadez això del benefici, no? Per què ens hem de preocupar si té benefici o no té benefici? Clar, penseu, un benefici normal, 10%, 20%, i de los bajitos, doncs, quan la gestió és directa, i estem parlant sempre, torno a repetir, que són serveis, que bàsicament el que hi ha és capital humà, salaris de les persones, que no hi ha inversió en capital físic, la productivitat, que siguin més o menys productius, l'eficàcia i l'eficiència del que parlava abans, amb això que perseguim tant la nova gestió pública i les polítiques neoliberals, doncs només es basa en el capital humà. Perquè una cosa és que tu dius, doncs jo soc d'una empresa privada, soc més competitiva perquè aplico més capital físic, perquè faig innovacions, etc. Llavors aquí sí que ho entenem, que hi ha un increment de la competitivitat i de la productivitat perquè injectes capital físic, perquè tu tens una maquinària que produeix més o perquè coses d'aquestes que tenen que veure o perquè externalitzes unes coses i altres no. Però si només el bé es produeix amb capital humà, doncs ja veurem com ho conjuguem les dues coses. De fet, aquí l'he dibuixat com unes boles. Imaginem que tenim un servei qualsevol. Ara posem per cas, per exemple, l'educació pública. El cost del servei de la gestió directa és, en aquest cas, el sou, els 2.300 milions d'euros que paga el Departament d'Ensenyament anualment al personal docent. Això és el cost en personal de l'educació pública. Perquè es feu una idea del Departament d'Educació, per manejar una mica els números, perquè veieu això com aplica. En aquests moments el pressupost del Departament d'Educació són de 4.800 milions d'euros, dels quals 2.500 van a personal docent, més del 50%. 1.100 milions d'euros van a concerts, això diguéssim serà la part externalitzada. I la resta són, hi ha beques, una partida més o menys de 50 milions d'euros, en tot el tema del transport escolar per a les persones que, la gent que viu en les zones rurals i tot això, que són com uns 150 milions d'euros, 80 milions d'euros més per al funcionament de les escoles i després el que es posin d'infraestructures en cada etapa. És a dir, si us heu fixat, una part molt important, aproximadament en el cas del Departament d'Educació, el 75% del seu pressupost és gestió directa, és a dir, tot ho gestiona el departament. De manera que, com que tot ho gestiona, dona servei amb els seus docents al total, o sigui, al 70% de la població en edat escolar a Catalunya, des de 3 a 18. Doncs tot això ho fa el departament amb aquests diners, que són tants. En canvi, això és el cost.
Si ho presta directament, costaria això. Però, ara, si això ho fes una empresa privada, aquest cost, que imagini que faria el mateix, perquè, clar, estem pagant una hora d'un mestre de l'educació pública, és una hora, són 60 minuts iguals que un mestre de l'educació privada, això ho entenem tots, que estem pagant una hora. Si el cost és el mateix, doncs hem de sumar aquest benefici, això d'aquí és el benefici, ¿vale? Bueno, aquí què ens dona? Que el cost per l'administració és una bombolla molt més grossa. Veieu que he de sumar el cost del servei i el benefici, no? Aquest és el cost que ha de pagar l'administració si això fes un contracte, ¿vale? Llavors, però com que nosaltres, no? Els diners és de tots, no? Que és el que diem, bueno, vale, molt bé, no? Però l'administració no pot pagar més del que li costaria amb ella, no? Si ara els docents que els hi paga 2.500 milions d'euros no va pagar més. Llavors, com ho fa l'empresa perquè això tingui aquest benefici? Bueno, doncs, el cost de contractació és el mateix, les boles no es veuen, són la mateixa mida, però el cost del servei és més petit. Perquè el benefici, evidentment, l'has de mantenir. Com ho pots fer en un entorn en què estem parlant de serveis a les persones en el qual només intervé capital humà? Només hi ha dues maneres. Una, precarització laboral, és a dir, els sous que cobren els nostres mestres són superiors als sous que cobrarien les mestres en un sistema privat. Això s'entén, no? O la reducció de la qualitat del servei, o l'aparició dels copagaments, que això passa. Suposo que alguns de nosaltres, si compartim més sovint sona, el podòleg, no sé vosaltres, però el meu cap de Vall de Gràcia s'ha de pagar, no? Per dir alguna cosa, no? El que vinc a dir amb tot això és que la gestió indirecta ens suposa que hi ha un benefici econòmic que ens fa incrementar aquest preu si volem la mateixa qualitat i si volem que les condicions de les treballadores que ho fan es mantinguin. Nosaltres ens vam donar compte en tot aquest periple, perquè amb això ens acompanyava molta gent, per exemple, del tercer sector, del SAT, de gent de l'atenció domiciliària, etc., que en general és un sector molt feminitzat, en el qual la majoria, tant en educació com en salut, etc., són sectors en què més del 60% són dones. O sigui, en sanitat, en salut estan sobre el voltant del 3%, en serveis socials estan algunes al voltant del 80%, 90%, vull dir que són sectors molt feminitzats. Al final, aquestes treballadores estaven rebent uns sous molt inferiors que el mateix sou que rebria o que rep una treballadora pública. Estem parlant d'això, aquesta precarització, perquè si no, com pots obtindre el benefici, no? Llavors, d'aquí, jo la segona cosa que potser puc passar-lo molt ràpid és que quan nosaltres parlem de la llei de contractes públic, una altra cosa que ens deien és que no, és que clar, la llei Aragonès el que vol fer és que la llei de contractes públic és molt dolenta perquè és la llei de Madrid i és molt dolenta, doncs que si aquí fem una altra llei serà molt més fàcil, tindrà molts avantatges, o sigui, podrem introduir clàusules socials, podrem introduir clàusules mediambientals, podrem fer que el preu no sigui un factor determinant, etc. I clar, llavors també ens hem de recordar què és el que diu la llei de contractes del sector públic, perquè si nosaltres anem a buscar la llei de contractes del sector públic, això ja ens diu, a part, una altra cosa, ara anem a ser una mica rigorosos a nivell jurídic. Nosaltres tenim una directiva comunitària, que era en aquest cas la 24/2014, 23/2014. Aquesta directiva comunitària, que era la que regulava la contractació pública, després cada país membre, evidentment, la transposa en el seu ordenament jurídic i fa la llei de contractació pública aquí, que et dona un altre paràgraf. El paràgraf de la UE i el paràgraf de l'Estat no poden ser contraposats, han de dir el mateix, perquè si no estarien transposant, no? Però és que, per competències, després ens passa el mateix, que quan l'administració pública, la Generalitat de Catalunya, fa la seva llei, no pot contradir el que diu la llei estatal, perquè si no, evidentment, el Tribunal Constitucional diria, escolta, dona, però aquí l'has liat, això no toca, no? Llavors, tot el que aquesta llei garantia segons les seves ordenances, doncs, evidentment, ho pot dir perquè la diu la llei estatal. Com veureu, s'ha fet una miqueta només un esbós, no?
La llei ja incorporava aquests criteris socials, mediambientals, d'innovació, projecte de contracte. Ja deia que tot això podia puntuar i podia ser, ja està dintre del decret de condicions tècniques i que es podria, evidentment, ja ho diu, no cal que vingui la llei del senyor Aragonès per dir-ho, perquè això ja ho diu la llei estatal, no? Permetre l'accés a les pimes, que no és un altre tema, és que no volíem que és una llei anti-Florentino, no, perdoni, no és una llei anti-Florentino, perquè la llei de contracte públic ja permet l'accés a les pimes, fer lots, l'autorització, etc. Però no només això, és que es voler escapar-te de la contractació pública d'una empresa multiserveis com és Clefe i com són del Grupo de Florentino o Valoriza, etc., avui en dia, jo ho sento, però és poner codó al mar, o sigui, és impossible perquè aquesta gent, el seu negoci és el core business, aquí sí que és la contractació pública. Tenen un ejército d'especialistes en contractació pública que l'administració no pot fer res amb ells, perquè saben molt més que en saben els funcionaris experts en contractació pública, perquè viuen d'això. I perquè no només tenen negocis aquí, tenen negocis arreu del món fent el mateix. És a dir, que aquesta d'això, que jo faré una llei a mida, mira, tu no pots impedir en cap llei, sí que pots fer reserves, també no pots, la llei de contractació públic permet fer reserves per algunes coses, no? Pots fer reserves per alguna cosa, però el que és el gruix de la contractació, escolta, hauríem de canviar moltes coses, no?, per poder dir que una empresa no et presentis, no? També hi ha reserves als contractes, permet la publicitat, increment la transparència, i després una cosa que hem de dir que és molt important, que bàsicament és això que està aquí, no? Que la llei de contracte públic no regula, o sigui, no diu que guanya el concurs el que tingui un preu més baix. Parla de la relació qualitat-preu. En el límit, podria ser que l'administració pública digués el preu és fixe, 10, i guanyar el concurs aquell que em doni millors condicions de qualitat. Això es pot fer, això ho permet la llei. En aquests moments, la Generalitat de Catalunya, el Departament de Territori i Sostenibilitat, quan fa el manteniment del FER de les carreteres comarcals de Catalunya, el preu només puntua el 30%. En aquests moments, l'any passat, a l'Ajuntament de Barcelona, al menjador d'escoles bressols, el preu només puntuava el 35%. Ho dic perquè això, que també es podia aplicar, que el preu no comptaria, etc., ojo, que això ja es pot fer. Però després hi ha una altra pregunta que ens hem de fer tots i totes. A veure, si el preu compta menys, vol dir que es pot pagar més del cost, d'aquest cost que feien, que deien aquella boleta que feia de gestió directa, és que són els nostres impostos, vol dir que estem malbaratant els nostres impostos, perquè també hi ha una responsabilitat anterior. És a dir, tampoc es tracta d'enriquir a les empreses perquè les empreses, per enriquir-se, paguin el que estableix el conveni col·lectiu a les seves treballadores, que és el que ho estan fent ara. Tot i que ho diu la llei, en aquest moment ho diu claríssimament, que sempre has de pagar, i no només l'empresa que contracta, sinó també la que subcontracta. Això ja ho diu. No cal fer cap altra llei per dir el que diu aquesta. Per això nosaltres ho trobàvem, que això no era un tema legislatiu, no? No, és que ja ho pots fer. Quina diferència hi ha? Evidentment que des del moment en què tu treus un llistat en el qual hi ha tota una sèrie de serveis que fins ara la seva normativa sectorial, com són la llei bàsica de salut i la llei d'educació, et deia, està pensant per la gestió directa, i tu dius, no, mira, jo aquí la gestió directa, però jo aquí he fet una altra cosa, que potser no s'aplica ara, però ja queda ahí, en què puc fer contractació pública, sabem, com s'ha demostrat la història, que cada vegada que fem un pas cap endavant no hi ha un pas cap enrere. I llavors, com que hem vist i hem patit moltes de les usuàries, que suposo dels serveis socials, de l'educació i de la salut, doncs com funciona la gestió indirecta, l'externalització, que evidentment, clar, l'empresa vol guanyar diners, i no se guanya diners prestant un servei de qualitat, i no se guanya diners si és a la salut sense demanar moltes proves, que cada prova l'administració paga i a millor són proves que no serveixen per res, no? Això és un tema que s'ha superestudiat en medicina, no? El problema de la simetria informativa, no? Entre el malalt i el metge et demana moltes proves, és el que fa la sanitat privada, demanar moltes proves. Tots els hospitals que estan operant dintre del nostre sistema, l'EAC, Quirónsalud i el grup Fresenius, que eren aquests alemans, doncs funcionen així, no? Hem de demanar proves i proves, perquè és el que... Doncs, tiro endavant, no? I llavors ens passem
Amb un altre tema, que l'apunto aquí, no vull entrar, només apunto, que és com això, com està evolucionant, quina és l'evolució, per què al final surt tot això. Torno a repetir, que això vull que quedi clar, que la normativa que tenim bàsica en el nostre país, d'educació i de salut, serveis socials una mica diferent, perquè els serveis socials es va fer les lleis bàsiques posteriorment i ja no es pensava tant en la figura del funcionari per prestar, estan basades en qui presta el servei són funcionaris. De fet, tota l'externalització que s'ha fet en salut s'ha agafat parts de les lleis que s'han desenvolupat, però que eren sempre, si no hi ha suficient, si no es pot prestar d'una altra manera, subsidiàriament durant un temps es prestarà això. Per això hem dit que les figures no contractuals, que són les que més s'utilitzen, això dels concerts i tal, són subsidiàries, perquè no haurien de ser. Els convenis tenen una focalització molt concreta, és coses que surten de cop i volta, que són necessàries donar una resposta, imaginem, salvamento marítimo, has de donar una resposta, fas un conveni amb la Creu Roja perquè té no sé què, però no té sentit fer un conveni per una activitat que es fa normalment, rutinàriament. Doncs la col·laboració público-privada. Llavors, com us dic, és un pas més. Quina és la diferència que hi ha respecte a lo que s'ha dit ara, les externalitzacions per contractació pública? Bàsicament, l'única diferència és que quan fas aquesta contractació, quan fas aquest contracte amb aquest pool d'empreses que vol prestar el servei, el que els dius, mira, com que jo no tinc diners, com que jo no puc finançar perquè no em deixen endeutar-me més, doncs tu t'endeutes, si tu t'endeutes, tu vas al sistema financer, demanes diners, jo t'avalo, jo dic que és per això, demanes diners, fem a l'hospital, jo dono aquesta gestió per 40 anys, més 10 anys després, et pago per la població que en aquest hospital perquè ocupa per el nombre de persones que estan dintre d'aquesta àrea i també et pago per aquelles persones que estan en una altra àrea però que volen venir a aquesta per cada intervenció que facis, per exemple. És el model hospitalari que s'ha fet a Madrid, es basa en això, és a dir, el model aquest de les trames Gürtel, totes aquestes, viene d'esto, viene de construir aquests hospitals, ha posat aquests diners, tots aquests sobrecostos, han sortit per el doble del que inicialment estava fent l'obra, i després, si voleu, si hi ha temps, si algú té curiositat, puc fer un cas pràctic, però vull dir que també no ho portava preparat. Però, bàsicament, el tema de la col·laboració público-privada ve per això, perquè apareix l'empresa privada que posa els diners. A Catalunya, per exemple, això ens passa molt amb la construcció de carreteres. És a dir, l'eix transversal es va construir així. La Generalitat de Catalunya no va posar, llavors és el peatge alemany, que els diuen, no va posar diners, va construir la constructora, però cada vegada que passa un cotxe, clic, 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 doncs la Generalitat ha de pagar diners a la concessionària, a qui ho ha fet per això, és un peatge a l'ombra, que es diu. És a dir, en infraestructures s'ha utilitzat molt i en la construcció això també s'ha utilitzat en tot el tema de la introducció de noves tecnologies, és un sistema que s'ha utilitzat. Doncs, en base... Després hi ha un tema que és important en aquests d'això, és la transferència de riscos, perquè al final, si en recordeu, ara us faig el cas, si recordeu casos, les radiales de Madrid és un cas de col·laboració público-privada que es va fer d'aquesta manera i que després es va calcular malament la demanda. Llavors l'administració, quan va dir, mira, la demanda que passaran és aquesta, doncs es va equivocar, però què va passar quan entra en concurs de creditors, en un quiebra, què va fer l'administració com que havia estat, com que aquest risc, el risc de demanda l'ha de cobrir l'administració, trinco, va fer les indemnitzacions aquestes bestials a Florentino. Però el mateix també és el mateix cas que tenim del cas Castor, és el mateix, és a dir, el Castor és el magatzematge subterrani de gas que hi havia, que hi ha, que encara està allà confinat, que no se mueva, davant de Vinaròs. Doncs va ser el mateix, també una UTE, una part era de Florentino i una altra part d'una empresa canadenca, i llavors van fer això i resulta que els estudis, el que és la declaració d'impacte ambiental, els estudis geològics, no s'havien fet bé. Quan no s'havien fet bé, aquí ha sortit moltes coses que sí que s'havien fet però que s'havien amagat. Aquí després ja tota la cosa. El resultat, 1.350 milions d'euros que es va assignar el Consejo de Ministros, que es va indemnitzar a Florentino Pérez
doncs per una cosa que havíem fet malament. I, bueno, ho deixaria aquí perquè, si no, es queia tant. Gràcies. Bueno, jo també havia preparat una mica Marc, però ja que ho ha explicat ella una miqueta, jo generaré una mica de polèmica perquè jo no estic tan en contra o no estava tan en contra de la llei Aragonès. En aquest cas, perquè els serveis socials i tot el que té a veure amb servei d'atenció a les persones té una regulació molt mínima i sanitat i educació van molt a anys llum del que tots els serveis socials van. I per tant, necessitem que hi hagi una regulació com Déu mana, ja que el mal ja està hecho, almenys que esté en mejores condiciones. Jo no defensaré evidentment la privatització mai de la vida, però sí que jo crec, no estic d'acord en que la llei Aragonès obrís la porta a l'externalització de serveis, sinó que del que ja hi ha ho regulava, ho posava una mica de bases. L'error o l'errada jo crec que va ser posar els CPPs, estic d'acord, al final de tot i posar un llistat tan extens de serveis, sobretot hospitalaris i de més, que potser no hagués calgut. Però pel que fa a l'àmbit social, doncs de fet no hi ha hagut tanta queixa des de l'àmbit social com des de l'àmbit educatiu i des de l'àmbit sanitari. Per tant, bueno. I de fet aquesta llei no deia res més que la llei de contractes dels serveis del sector públic, que com ja he dit ella recull una directiva europea que obligava. I el fet de pertànyer a la Unió Europea també ens obliga al foment de la competitivitat. Per això l'administració pública obre la porta a la contractació també, perquè en teoria hi ha d'haver un equilibri també i participació d'altres actors en la gestió de serveis. És el que darrerament es diu, en la gestió pública i de més, perquè hem passat d'un estat del benestar amb una intervencionista quan havia arribat la crisi de l'estat del benestar als anys 70-80, doncs a obrir la porta a que altres puguin entrar. Però sí que hi ha certes funcions en referència al sector públic, als serveis públics, que alguna d'elles segueix sent en mans de l'administració, com és la regulació. Mentre la regulació no caigui en mans d'altres, com a mínim és una garantia, també de... Sí, és una garantia, jo crec. És a dir, la regulació, la planificació, la provisió, que la provisió sí que, per exemple, en el cas de sanitat, el Servei Català de la Salut, un dels proveïdors és l'ICS, però després hi ha tot el que són les fundacions privades i empreses privades que estan gestionant hospitals i ambulatoris i de més. Per tant, són la provisió ben compartida entre el que seria part de l'administració, que seria l'ICS, l'Institut Català de la Salut, i els altres proveïdors, per això parla de proveïdors. I també el finançament fins fa un temps era només l'administració la que finançava, però ara tenim la Caixa i altres entitats que també estan finançant serveis. En l'àmbit en què jo treballo, que jo també treballo en l'àmbit de l'acció comunitària, l'acció dels barris, la Caixa té un programa que es diu ICI, que està impactant en els barris i fa acció comunitària també, i està finançant per ells. Vull dir que estan competint en el finançament també de serveis. O sigui que de totes aquestes funcions, la que ha quedat en mans de l'administració és la regulació. Tot l'altre està compartint-se també amb altres actors. Si ens centrem una miqueta en l'àmbit dels serveis socials, us he passat un llistat que forma part d'un codi de bones pràctiques que es va firmar l'any 2015 entre diferents patronals dels serveis socials i els sindicats majoritaris, que és un codi de bones pràctiques en la contractació pública dels serveis d'atenció a les persones. Per tant, és previ a l'avantprojecte de llei de la llei Aragonès. Aquest codi de bones pràctiques el que intentava era definir, o el que intenta és definir uns criteris d'adjudicació que beneficiïn una miqueta en l'atenció, i es basa una mica en l'expertesa dels equips professionals que es destinen a la prestació del servei, la qualitat de l'ocupació de les persones que estan realitzant el servei, l'existència de protocols d'actuació per a l'execució de les tasques derivades del servei, la formació continuada del personal i l'estabilitat laboral. Aquest codi de bones pràctiques té tot aquest llistat, és un annex, i com veieu hi ha tants serveis, o sigui, clar, l'àmbit sanitari en té, l'àmbit educatiu en té, però és que l'àmbit de serveis socials, primer no som un petit o feo, però són molts serveis, i alguns d'ells no generen diners. Jo, de veritat, jo estic fent seguiment de contractes, d'això,
projectes que es fan en els barris i us asseguro que no arriba ni al 4% el benefici de les entitats, perquè a més sí que és veritat que aquest àmbit d'actuació s'ha intentat protegir molt i quan són contractes petits normalment no es deixa que competeixin entitats amb grans empreses perquè no té sentit. Una altra cosa és tot l'àmbit de l'atenció a gent gran. Com bé deia ella, com que la pedra ara no dona beneficis, grans immobiliàries han creat seccions que es dediquen a crear centres de dia i residències, que és on està ara el benefici i l'enriquiment. Però sí que s'ha intentat protegir en altres serveis que tenen a veure amb l'atenció a les persones que qui pugui competir siguin entitats sense afany de lucre. Aquí també parlaríem, una cosa són les grans entitats del tercer sector, que no si coneixeu la taula del tercer sector, que és la gran federació d'entitats, i després hi ha entitats petites de barri com les associacions de veïns, vull dir que també estan gestionant serveis i estan gestionant projectes i que segur, les que jo conec no s'estan enriquint amb això, perquè a més de pagar el personal també estan utilitzant els seus propis locals, per tant el manteniment del local, la llum, l'aigua, els subministraments també van a càrrec seu i això normalment l'administració no ho paga. Per tant, no pensem, ja dic, l'àmbit dels serveis socials és totalment diferent a l'àmbit sanitari i l'àmbit educatiu, o sí que ja dic, el tema d'atenció a gent gran és un tema, però aquí, com veieu, hi ha serveis i alguns d'ells són molt petits que no generen benefici. Per tant, vull dir que per això dic que la llei Aragonès jo crec que ha obert una porta o ha obert una caixa de trons que alguns d'ells no eren per tant, però bueno, entenem que jo ja no estic d'acord amb la privatització. Però sí que és veritat que quan parlem, per exemple, un altre dels serveis que són molt coneguts i que són molt utilitzats per la població és el servei d'atenció domiciliària. El servei d'atenció domiciliària no pot comparar-se el que guanya una treballadora perquè no n'hi ha a dintre de l'administració, no existeix. A l'hores d'ara, cap ajuntament que tingui internalitzat el servei d'atenció domiciliària. Tots estan externalitzats. El Prat, que ha estat un dels últims, ja fa uns anys que va externalitzar el servei. També tot això ve donat perquè són serveis que han vingut més tard, en el sentit que la necessitat s'ha creat més tard. Tot el tema del servei d'atenció domiciliària sí que fa uns anys hi era, però no amb el volum i la dimensió que té actualment. Per què? Perquè si recordeu la llei de dependència, que és llei d'autonomia personal i atenció a la dependència, vull dir que el tema d'autonomia personal sempre ens ho deixem, però el Zapatero el president Zapatero va crear aquesta llei i va obrir el que ell deia la quarta pota de l'estat del benestar. Hi ha la salut, hi ha l'educació, tot el sistema de pensions, i la quarta pota és tot el que seria atenció a les persones en situació de dependència o amb diversitat funcional. Llavors, clar, aquests serveis estem parlant de fa 10-15 anys, no estem parlant de més. Per tant, són serveis relativament nous que en molts casos no han estat mai vinculats a l'administració. I per tant, sí es pot intentar internalitzar, però mai ho han estat. Per tant, no es pot comparar amb el que hi havia abans de l'administració perquè no ha existit mai. En el cas de Barcelona, la dimensió del servei d'atenció domiciliària, clar, estem parlant de 4.000 treballadores familiars que, si recordeu, el senyor Montoro va treure una llei que es deia de sostenibilitat i racionalització de l'administració local, que no permetia que els ajuntaments s'endeutessin per sobre d'una quantia. I per tant, era molt difícil, l'Ajuntament de Barcelona ho va intentar, de fet, en el programa electoral de Barcelona en Comú de fa 4 anys, 4 anys i mig, l'anterior legislatura, el tenia com a un de les coses que apostava, que era la internalització del servei. Però ha estat impossible perquè aquesta llei, que de moment no està derogada, tot i que ara el govern és diferent, no està pressionant molt sobre ella, però sí que en el seu moment els ajuntaments es podien endeutar per sobre d'una quantia. I en el cas de Barcelona, internalitzar 4.000 persones com a personal propi era impossible i no s'ha pogut fer. Ho dic perquè també dimensionem la realitat i tinguem una visió real de les coses, que està molt bé apostar per certes coses, però hem de ser realistes també, i l'administració també ha de saber i ser honesta de fins a on pot arribar, perquè si no pots donar un servei de qualitat,
qui ho paga són els treballadors, són els usuaris, no? O les persones, la ciutadania. Per tant, que això no vol dir que privadament es faci millor, però quan l'administració pública no ho pot fer, sí que jo crec que s'ha d'obrir la porta a que d'altres ho puguin fer. El problema que hi ha és que una altra de les funcions, deia, la regulació, la planificació, la provisió, el finançament, deixava la part de control i seguiment i d'avaluació. Malauradament no hi ha prou personal a dintre de l'administració per poder fer seguiment i control i avaluació de si realment el que s'ha concedit o el que s'ha donat està donant-se en les millors condicions. Per tant, això seria una altra crítica a fer, una altra qüestió a fer. No hi ha prou, en el cas, per exemple, de residències de gent gran i centres de dia, no hi ha prou inspectors per poder fer seguiment i avaluar, a més de que haurien de tancar moltes d'elles segurament, però què es fa amb aquesta població, què es fa amb les persones que estan en aquests centres? Si tu tanques una residència de gent gran de 80 places, de 50 places, què fas després? Vull dir que has de pensar-ho bé i s'ha de ser molt prudent, vull dir, perquè estem parlant, el que deia ella, persones que atenen a persones, i a més en situacions de molta vulnerabilitat, per tant, és complicat. Un altre àmbit que ara també surt molt a la premsa és tot el tema de la infància, l'atenció a la infància, i ara amb tota l'explosió dels menors sense referents familiars. Doncs tots aquests serveis també estan externalitzats, de fet sí que la titularitat, la tutela dels menors és de la Direcció General d'Atenció a la Infància i de la Generalitat, però sí que hi ha uns centres que són propis i per tant són funcionaris els que estan treballant en ells, però la majoria també estan externalitzats i estan molt en el punt de mira, perquè també ara, com que certs municipis no volen rebre aquests centres. S'ha de fer amb molta prudència també i amb pisos petits i anar fent, i anar també treballant amb la comunitat, amb els barris, per poder posar aquest tipus de centres. Però malauradament sí que és veritat que els serveis socials jo crec que és un punt de no retorn. El fet que serà difícil que es pugui internalitzar, perquè ja dic, molts d'aquests serveis no han existit mai a l'administració pública, o si han existit no amb la dimensió que ara ha pres, i per tant serà difícil remunicipalitzar en aquest cas, perquè hi ha molts serveis que estan derivats de la competència o delegada en els ajuntaments. O consells comarcals, quan parlem de serveis socials bàsics, són ajuntaments de més de 20.000 habitants, i en el cas de serveis socials especialitzats, que seria tota aquesta atenció a col·lectius concrets, infància, gent gran, persones amb addiccions, persones amb diversitat funcional, col·lectius concrets, en aquest cas són competència de la Generalitat, però sí que és veritat que deleguen molt en els ajuntaments majors de 50.000 habitants. Per tant, aquí sí que ha de ser un gran ajuntament perquè pugui fer-ho directament. És molt difícil que es pugui fer si no. I no sé, sí, dir-vos que l'any 2015, l'any 2015 va sortir aquest codi de bones pràctiques, i ara s'acaba d'aprovar un projecte de decret de concertació social en els serveis d'atenció a les persones. O sigui, el model de concert en l'àmbit educatiu ja existia, en l'àmbit sanitari ja existia, però en l'àmbit social pur i dur no existia fins ara. I ara s'acaba d'aprovar. Jo, de fet, la setmana passada, quan em van convidar a parlar, estava llegint l'avantprojecte i l'altre dia el meu cap de servei em diu no, si ja ha sortit, ja està aprovat. Per tant, la llei d'Aragonès és un mal menor. Van hacerlo de todas maneras, és el que deia ella, i el decret de concertació social que fa és obrir la porta a l'externalització total de molts serveis. No sé si en les millors condicions, esperem que sí, perquè sí que estan intentant mantenir el fet que siguin entitats sense afany de lucre, però el ciutadà podrà escollir si és, com passa amb l'educació, amb el tema educatiu i amb el tema sanitari, a quin centre vol anar, a quin servei vol anar, ja sigui de provisió pública o ja sigui de provisió privada, perquè hi ha una xarxa de serveis socials d'atenció pública de la que formaran part tant els serveis de provisió privada com els serveis de provisió pública, com dèiem, en l'àmbit sanitari, que l'ICS és servei de provisió pública i forma part de la xarxa sanitària pública i de més. Vull dir que, en ello estamos. I jo ho deixaré aquí, si hi ha qualsevol cosa.
un tema molt complex i ens hem deixat un blindem, no?, als serveis socials, perquè ara Laura ha fet també una nota una mica de pessimisme també, de com els serveis socials sembla ser que amb aquesta nova regulació fins i tot s'externalitzaran més. O sigui, però no tornarà a l'administració. ¿Hi ha preguntes? ¿O aportacions? Sí, no. Només volia comentar que no m'ha quedat gaire clar per què és tan, o hauria de ser tan complicat i gairebé impossible d'internalitzar molts dels serveis que haurien de ser com una responsabilitat pública, un servei públic, és a dir, si hi ha recapte d'impostos per molts serveis al llarg de la història, com se sap, i se responsabilitza la societat d'aquests serveis, perquè tu has dit, o has parlat també que s'ha de ser competitiu, hi ha empreses o el sector privat sempre serà més competitiu que el públic, perquè és que el sector o l'administració pública, jo crec que la finalitat no ha de ser competir o ha de ser oferir uns serveis competitius. Llavors estem parlant d'aquesta filosofia que estàvem parlant abans. Llavors, clar, si amb aquesta lògica de mercat sempre estem fent servir aquest llenguatge tan administratiu de disseny i de vés a saber com enganyem també a molts usuaris per reduir costos, doncs clar, llavors sempre ens estan d'alguna manera fent desconfiar d'aquest servei. ¿Fem algunes més o ja vas responent? Jo estic d'acord amb ell. Jo estic d'acord amb ell, és que l'administració pública, no és que sigui més comptable econòmicament, més rendiment econòmicament, sinó que sigui millor, que els seus útils, els seus serveis, sigui molt millor. Els diners és igual, els diners més o menys a nosaltres ens és igual, perquè invertim diners, paguem impostos, perquè això sigui poc. Llavors, a nosaltres ens beneficia que la societat sencera sigui millor. No que una persona tingui una empresa que faci molt bo a aquesta cosa, sinó que en general la societat, educació, salut, etc., sigui millor. Algú més? No, la competitivitat ho he tret perquè la Unió Europea, a l'entrada de la Unió Europea és un dels principis que té, la lliure competència i el lliure mercat i des de les persones fins als serveis, però no era perquè... Però sí que és veritat que es va introduir en el moment que nosaltres vam entrar en la Unió Europea, tot això ho han hagut de tenir en compte. El que sí voldria dir, mira que jo treballo a l'administració, és que el funcionariat hauria de canviar molt per poder internalitzar tot això. I us posaré un exemple que s'ha viscut a l'Ajuntament de Barcelona, que és la internalització dels serveis, de tots els serveis d'atenció a dones en situació de violència. El SARA, no sé si coneixeu el servei, es va internalitzar en l'anterior legislatura i no ha estat millor l'atenció perquè estigui a l'administració de l'Ajuntament. Perquè el compromís que tenien les persones que estaven treballant de forma externalitzada no l'ha tingut. I de fet, fins i tot, primer, començar pels horaris, perquè clar, jo que treballo en l'àmbit comunitari, si tu no treballes a la tarda ja em diràs quin àmbit comunitari treballaràs, amb quina entitat treballaràs. Vull dir, aquí, avui, ara estem a aquesta hora. Si una persona vol treballar amb entitat i vol fer alguna cosa als barris, si només treballa als matins, em direu a veure què això. En els centres de serveis socials, que és el que jo conec més, tot i que jo no hi treballo, però tinc molts amics i coneguts que treballen en els serveis socials, si treballen 2 tardes fins a mitja tarda, i si poden evitar treballar 2 tardes, treballaran una, i si poden evitar treballar alguna, treballaran cap. Els horaris primer, no? Llavors, jo ja entenc el tema de conciliació i de més, que és otro tema, no? Però això també s'ha de mirar, no? I ens hauríem de preguntar quin nivell de funcionari, quin funcionariat tenim i quin compromís té el funcionari amb la seva feina, no? Si la veritat es creu que és servidor públic o no s'ho creu, no? Perquè jo us asseguro que jo tinc molts companys i companyes que no poden estar ja posant xapes com atenent algú com és igual.
tant els hi fa estar treballant o no treballa, quan és un privilegi, evidentment, bueno, en el meu cas jo considero que és un privilegi treballar a l'administració pública perquè estan al servei de la gent. Res, contestes tu o contestes tu? No. I no compartis tu. No, jo també soc funcionari de la Generalitat, no? I, bueno, sense entrar, no? Això, jo crec que de treballadors bons, dolents i regulars hi ha tot arreu i que és una variable exògena, no? I que reparteix a la població d'una manera aleatòria. I per què ho dic? No? Perquè les empreses també passa igual. Jo també he treballat en les empreses i al final passa el mateix, no? I les empreses pot tenir altres problemes. Si parlem de professionalització, no? O sigui, jo hi ha coses que una mica agafant la línia del que havíem dit, que crec que hem de recordar. Estem parlant dels serveis a les persones amb molts serveis que són drets fonamentals. L'educació és un dret fonamental. Això què significa? Significa que independentment de si a l'administració l'agrada o no li agrada, això l'ho ha de donar perquè hi ha la Constitució, ho sento, l'Estatut de Catalunya i la LEC, que diu que l'educació entre els 6 i els 16 anys ha de ser universal i gratuïta per tothom. De manera que aquest cost d'aquest servei l'administració no s'ho pot estalviar. O sigui, que si l'administració té un servei dintre de la seva cartera que no pot prestar perquè no té recursos, si aquest és un dret fonamental, els drets fonamentals passen al davant del que sigui. És a dir, que potser no es pot dedicar a fer altres serveis que no siguin drets fonamentals, a prestar-los, però els drets fonamentals se'ls ha de prestar. Això és el que diu les lleis, i quan nosaltres interpretem la interpretació jurídica d'un dret fonamental, va per aquí. Si l'administració només té €1, imagina que només té €1, doncs l'euro l'ha de gastar en un dret fonamental abans de la resta. És a dir, que altres coses, altres serveis, doncs, no sé, m'invento, des de creació d'una infraestructura, per dir alguna cosa, o una altra, la creació d'entitats a l'exterior o a l'interior, o una altra, la creació de no sé què, doncs queden en la cua perquè primer es gastarà en el dret fonamental. Això com a ciutadans crec que és molt important que ho sapiguem, i una cosa que l'hem de fer. És a dir, aquests diners l'administració no se'ls pot estalviar. Llavors, una vegada que estem tots d'acord, perquè això ho diu la nostra Constitució, el reglament jurídic, una altra cosa és que el canviem, però de moment diu el que diu. Doncs, una vegada tots ens hem posat d'acord i que diu això, doncs la següent cosa que ens preguntem és, ostres, doncs la gestió directa té uns beneficis. Llavors, ara torno al punt aquest en el que dèiem de les activitats comunitàries i tal. Un de la casuística i d'alguna manera de que no es conciliaven a l'opinió era perquè deien, no, la directiva comunitària ens obliga. La directiva comunitària, de la que emanava tot això, doncs en el seu preàmbul ja ho deixa ben clar que tots els estats membres que vulguin contractar ho han de fer d'acord amb aquesta directiva, però i deia que en el cas dels serveis a les persones, doncs en aquest cas la Unió Europea no es pot pronunciar. Per què? Primer, perquè hi ha un tema, i és que deixava que cada país membre decidís com es volia prestar, si via gestió directa o via indirecta, i dintre de la via indirecta com fos, si contractació o no contractació. L'únic que deia, si tu un servei a les persones, si tu, administració d'un país, ho prestes de forma a contractació pública, ho has de fer d'acord amb aquesta llei. Per què? Perquè la Unió Europea entén que els serveis a les persones, primer, que amb ells ni els va ni els ve. Perquè normalment la Unió Europea es preocupa d'aquells serveis, del tràfic de persones, del tràfic de mercaderies, de les coses físiques. La resta, és a dir, nosaltres no anirem al metge a Finlàndia, no anirem a la perruqueria, un altre servei a les persones que no està regulat per l'administració, no anirem a França. Són serveis de consum proper, de manera que no hi ha moviment per a aquests serveis dintre de la UE. Per la qual cosa, primer motiu per al qual no sigui. I un altre motiu fonamental és que en tots els països membres el concepte de servei públic en cada un és diferent. A Finlàndia no existeix, tota l'educació és pública, no existeix l'educació privada. No la concertada, la privada, no existeix. Aquest servei a Finlàndia no existeix, no es considera un servei, és que només hi ha educació pública. I així, amb la cartera de serveis socials que tenim a Espanya o aquí a Catalunya serà molt diferent del que tinc un altre país, perquè des d'aquest punt de vista la UE no responia. Per això,
Doncs, des de la plataforma d'Aturem la Llei Aragonès pensem que és possible el blindatge d'aquests serveis a les persones, perquè són serveis que sí o sí els han de prestar l'administració, sí o sí s'han de donar en condicions, i el que ens explicaven les treballadores del servei d'atenció domiciliària, el que ens expliquen, que ara estan a molts municipis, els sous que estan cobrant estan comptant per sota dels 900 euros, el temps que estan, i de 600 euros en alguns casos, el temps que van de domicili a domicili no entra dintre del seu temps laboral, és a dir, unes condicions laborals totalment precàries. Clar que és més barat el servei, perquè com us he posat aquelles boles, si l'empresa té el benefici, i per altra banda, com ho pot fer que sigui més barat? Doncs és que una hora d'una trabajadora social, d'una persona del servei d'atenció domiciliària, és una hora el cost que tingui, és una hora. És a dir, si tu, perquè fer-ho que sigui més rentable, l'única manera és reduir el preu d'aquesta hora, reduir les condicions laborals d'aquesta treballadora. No hi ha una altra manera. Clar, així pots tenir un servei més barat i pots crear-te la fal·làcia que tot està atès. Però, evidentment, en molts àmbits. I després també voldria fer un parèntesis, que voldria dir que amb això estic totalment d'acord amb tu. Vull dir, una cosa són el que són els serveis comunitaris, és a dir, que aquí parlem de coses petites, de serveis que es presten des de la proximitat, que jo, per exemple, nosaltres venim del món, jo vinc de la COPAC, i hi ha molt al voltant de la comunitat educativa, hi ha molts serveis que es presten des de les recollides matinals o algun extraescolar, que es presta com a servei comunitari, dintre de la teva pròpia comunitat, i crear xarxa, i una cosa és això i una altra cosa és el que estem parlant, que són serveis en el qual al final acaben prestant empreses multiserveis, perquè com jo he començat a explicar, una de les raons per les quals l'administració, perquè van considerar que era molt gran i ens hem de desfer de les nostres branques, clar, l'administració s'ha fet més petita, però quan nosaltres mirem per sota, en aquell qui l'ha agafat, veiem que són 4 empreses. I quan dic 4, vull dir 4, no vull dir 400, vull dir 4. En cada sector, en la recollida de les escombraries, hi ha 4 empreses a tota Espanya que fan la recollida selectiva de totes les escombraries del país. Ara no el fa l'administració pública. Ara no tens el monopoli de l'administració pública, ara tens l'oligopoli de 4 empreses. O sigui, el que hem canviat al final és qui feia aquest servei, perquè ara, evidentment, que s'ha acabat fent el servei d'atenció domiciliària. També hi ha poques empreses que hi ha municipis que no, però municipis grans, doncs al final aquí l'han volgut fer molt diferent i al final un any va acabar en Suara, un altre any va acabar en Clece. Això sí, us explico com va, però no. Això és el que ens explicaven els companys d'això. Són lots, són lots, hi ha 4 lots, però quines empreses hi ha al darrere d'aquests 4 lots? El que vull dir és que al final, quan tu vas mirar qui es queda en aquests serveis que tu externalitzes, no es reparteix d'una manera, diguéssim, en competència perfecta, en un mercat de competència perfecta. No, torna a haver-hi oligopolis. I té lògica, i té lògica perquè al final hi ha una especialització, i hi ha una gent que és capaç d'entendre millor tot el procés administratiu i per això que nosaltres sí que creiem i sí que som optimistes, sí que sabem que la tendència serà aquesta, però sí que pensem que la ciutadania pot estar convençuda que la millor manera que aquests drets fonamentals siguin prestats és per l'administració pública, independentment que hi hagi funcionaris que treballen més, igual que hi ha treballadors de les empreses privades que també treballen menys, igual que hi ha gent que pot estar més motivada o menys, en tot cas el que hem de fer és corregir les patologies, però no posar com a excusa la patologia per no prestar un dret fonamental. Per mi, jo crec que hem de valorar les coses i posar el punt en cada cosa. Ho dic perquè tots hem tingut també l'administració i potser jo soc mala treballadora, no ho sé, potser, vull dir que no estic dient que sigui que em guanyi el premi a la millor treballadora de la Generalitat ni molt menys, però també, si no és així, doncs és responsabilitat, perquè les lleis ho recullen, però al final ningú les aplica, dintre d'això també hi ha mecanismes per poder-ho corregir. Primer una pregunta. Heu parlat al començament la llei Aragonès, es va tombar en el Parlament, però per les informacions que jo he rebut a través de la premsa, esclar, el tercer sector
o com a mínim la patronal del tercer sector, estava a favor de l'aprovació de la llei Aragonès. Em podeu explicar quina consideració en feu d'això? Per quin motiu hi ha hagut aquesta situació? Després, una qüestió és sobre el que en dieu internalització de serveis que havien estat externalitzats o que mai havien estat públics, sinó que havien començat així. A mi em sembla que hi ha molts problemes, però n'hi ha un de bàsic, que és l'absorció per l'administració pública dels treballadors que estan en aquests serveis, que és perquè l'accés a l'administració pública hi ha unes qüestions de mèrit. Això darrere t'ho poden explicar molt bé. Molt bé, sí, esclar. Però és que jo ho dic perquè em sembla molt simple assenyalar que l'experiència d'un servei concret que ha estat internalitzat ha perdut qualitat i atribuir-ho això a una... M'ha semblat entendre-ho, Laura? Atribuir-ho això a una cosa, a carències del funcionariat. Sembla que s'hauria de matisar millor això perquè les dificultats estan, en tot cas, en com incorporem a l'administració pública aquests treballadors que ja estan prestant aquests serveis i les dificultats que l'administració pública té per incorporar això. Una altra qüestió que a mi m'ha semblat al principi molt important. S'ha assenyalat que la llei Aragonès era com innecessària, perquè hi havia les directives europees, hi havia la translació d'aquestes directives europees de contractació pública en l'Estat. Vull assenyalar simplement que la Generalitat, d'acord amb les lleis de base, pot legislar. El que no pot és invadir competències. Això ha estat ben assenyalat. El que no pot és invadir competències, però pot legislar i concretament a Catalunya la llei vigent de contractació pública és una llei de la Generalitat de Catalunya. La llei de contractació pública és una llei de la Generalitat de Catalunya. La Generalitat no té competència. Que sí, com que sí. Sobre la base de la llei de bases. Sobre la llei de base de la llei de bases de l'Estat. Transposició de les directives europees, hi ha la llei de contractes públics de Catalunya. I res més. Hi ha una altra pregunta? Hi havia una pregunta. Sembla que la Generalitat ha garantit que les AMPAs puguin continuar gestionant els menjadors perquè això perillava, perquè es licitaven. Això té res a veure amb la llei Aragonès o no té a veure o ja... Bé, li expliqueu una miqueta el que... Jo de les escoles ho deixaré, dels menjadors ho deixaré per ella. El tema de la taula del tercer sector i de la confederació, que és la patronal del tercer sector, creuen que és una oportunitat perduda per regular aquest sector. Sí que, per això deia que el tercer sector no ha estat el que, i fins i tot petites entitats no s'han aixecat en contra de la llei Aragonès, perquè hem de recordar també els convenis laborals que hi ha en tot l'àmbit social. No té res a veure el conveni del lleure o el conveni d'acció social amb el de sanitat privada o el d'educació privada. Res a veure. Les condicions, ni de sous, ni de categories laborals, ni de perfils, ni de res. Per tant, per això deia que en l'àmbit social potser no s'ha estat tan crític amb aquesta llei, perquè sí que s'esperava que podia millorar algunes coses, o com a mínim garantir-les, que ara no estan garantides. En el cas de la internalització de serveis, jo he posat un exemple, no vol dir que no es pugui fer.
però sí que en el cas d'escoles bressol, i això ara perquè no hi ha temps, però si no jo no ens podria fer aquí una classe magistral dels problemes que estan tenint, no? Vull dir, clar, l'accés als serveis públics és en igualtat de condicions i en principi has de passar unes oposicions o una borsa de treball. En el cas d'una entitat o una empresa, simplement fer una selecció de personal, cadascú fa la seva i moltes vegades no és de la mateixa manera, per tant, és difícil conjugar això, no? Perquè qui està en borsa de treball o ha passat una oposició i està en borsa de treball d'administració pública, no li agrada que ara vingui una sèrie de persones i que sense haver fet uns exàmens o haver fet unes proves estiguin en igualtat de condicions a l'accés. Llavors, aquí hi ha certes dificultats. Amb el tema del SAR he posat un exemple que potser no s'ha fet de la millor manera i que podia haver estat d'una altra manera, però que les persones que estan al servei, clar, algunes d'elles ja venien de l'externalització, per tant milloraven condicions, però tot l'horari que feien, les persones que estan ateses no ho veuen de la mateixa manera, que no estan tan contentes o tan satisfetes del tracte o de la manera de fer que hi havia fa 2 anys o fa 3 anys ara. Però que això no vol dir que en altres serveis no es pugui fer bé, però que he posat un exemple que la internalització no és el más, vull dir que s'ha de fer bé. I per tant, el tema del SAT, la impossibilitat que poden, no sé qui em deia que perquè és impossible internalitzar. Ja dic per la llei aquesta de Madrid que limitava el dèficit dels ajuntaments i com integres, en el cas de Barcelona, 4.000 treballadors nous. No és tan fàcil. Però és estudiar-ho i fer i veure el què. Però que no és fàcil tot això perquè ja està molt fet. És com que ja està molt extendido i ja està molt hecho. Però és treballar-hi i ja dic, jo crec que hi ha d'haver una reforma de l'administració pública i sobretot en l'accés i en fer-ho d'una altra manera, perquè si no serà molt difícil que les coses vagin d'una altra manera. És qüestió de prioritats, amb això puc estar d'acord, però... Jo una mica seguint el fil d'això, en altres països processos de remunicipalització, si fem una mica de benchmark comparat, doncs sabem que la remunicipalització bàsicament ha passat sempre per temes de subministrament d'aigua, temes d'energia, que és on hi ha més literatura i on podem veure més comparat. Una de les coses en les que en molts països al final s'ha vist, quan s'ha fet aquest procés de remunicipalització, d'internalització d'aquests serveis, doncs serà que també els motius principals, un dels motius que es feien eren motius econòmics, perquè al final el cost del servei sortia millor. Llavors, el procés per fer-ho és diferent, però una de les coses que s'ha donat en molts llocs és recuperar part del servei, és a dir, per exemple, en molts ajuntaments potser no només licites amb una entitat, un servei, sinó que és un lot o que sigui, deixar dividir i que una part del servei comenci a agafar la pròpia administració, que també pot obtenir el know-how que havia perdut, el coneixement que havia perdut. Això és una de les coses que sempre passa amb la intenció de serveis, que portes molts anys sense fer-lo i de cop i volta, doncs ara com ho faig, perquè no és només els treballadors sinó tot l'altre. En relació al tema dels treballadors, recordo que fa uns anys en educació va passar les escoles del CPEC, que van passar a escoles públiques. Es va produir un procés de funcionalització de les treballadores, dels treballadors, de l'educació, i es va sortir, és a dir, són processos que evidentment quan estàs fent són complexes, no són fàcils, però hi ha solució, perquè ja tenim aquesta experiència i també podem comprovar i podem veure en altres entorns, en altres territoris, com que aquests processos de remunicipalització s'han fet i funcionen, i s'han fet moltes vegades per motius econòmics, i a vegades fins i tot hi havia motius legals i s'han d'intentar superar aquests motius legals. En quant al que explicava, perquè jo he fet referència que això ja ho diu, que es pot legislar evidentment, però què esperàvem nosaltres? Nosaltres mirant aquesta llei des d'un punt amb ulls de jurista, què esperava o què podíem esperar de la ciutadania que regulés l'administració pública, en aquest cas de la Generalitat de Catalunya, en relació a la contractació pública? Doncs miri, nosaltres haguéssim esperat que hagués regulat el postcontracte.
Nosaltres, a Catalunya, igual que a la resta d'Espanya, no hi ha problema, no? L'administració és boníssima fent les meses de contractació, de veritat, boníssima. Ara, la regulació del postcontracte, un desastre. Tot el que ve després, d'una vegada has fet, o sigui, has adjudicat el servei, el que ve el posterior, tota la fase de... És més, hi ha un informe que nosaltres sempre citem del Tribunal de Cuentas Europeu de l'any 2018, en el qual toca el crostó a Espanya per com han fet aquestes col·laboracions publicoprivades, sobretot perquè no han tingut beneficis i tal, i sobretot el seguiment que al final que ha hagut sempre processos de renegociació, que han sortit més cares, el cost al final ha estat més elevat del que hi havia, i un dels factors fonamentals és perquè no hi ha un seguiment d'aquest postcontracte. Tampoc hi ha una metodologia, és a dir, tampoc, al final, l'òrgan que fa la contractació és el que se n'ocupa també de fer l'avaluació del servei de contracte, quan tampoc és lògic, que s'havia de fer separat. Tot això sí que esperàvem que aquí que agafés senzillament el que hi ha escrit, el que hi ha en qualsevol manual de com s'ha de gestionar un servei públic externalitzat i que s'hagués aplicat en una llei. Amb això crec que aquí sí que hi ha espai. Però el que vam fer, nosaltres, jo parlo des de la plataforma, com l'heu vist, és crear un marc jurídic que al final tampoc deia res diferent del que deia la llei, però que sí que facilitava que això al final ja quedés així, quedés que serveis que en aquests moments, com passava amb l'educació, per exemple, serveis externalitzats a l'educació infantil, el P3, P4 i P5, en aquests moments els professors de P3, P4 i P5 només a Catalunya són funcionaris en les escoles públiques, no hi ha personal contractat ni hi ha una gestió privada del sistema de l'escola pública. Doncs això es podia privatitzar, això es podia externalitzar. Són canvis que era perquè la plataforma s'oposava, és a dir, estem en un moment en què hi ha hagut molta externalització de serveis, recordeu la xifra que se vos deia de salut, del 70%-30%, necessitem internalitzar certes coses i acotar què es pot fer i què no es pot fer, que això tampoc ho tenim acotat. I el que no veiem, i que no veiem tampoc bé des de la plataforma, és que no hi hagi una única llei que et reguli tot, és a dir, que et reguli la contractació, les figures contractuals i les no contractuals, una llei integral de la gestió dels serveis a les persones, perquè si no és molt difícil d'aplicar. Jurídicament crea molta inseguretat jurídica als operadors i també, per altra banda, a l'administració, perquè tampoc al final sap el que és. En relació a la pregunta que em feia sobre com queda tot el tema ara del temps de migdiades, doncs, a veure, quan estaven tractant aquest decret, de cop i volta, quan va sortir la llei Aragonès, el departament va posar l'ancle, va parar màquines, i llavors va començar un procés de participatiu, quan dic procés participatiu, era un procés en el qual, quan fas un procés participatiu està molt bé, però com que només et deixen parlar d'allò i ens volen que tu parlis, doncs clar, ens quedaven nostres el dubte, ojo, jo no vull que em parlis del model de gestió, jo vull parlar de la gestió directa, que tu em facis això, no vull que tu em diguis com vols, si vols més producte ecològic o vols que la qualitat educativa sigui una o sigui una altra. És a dir, primer, nosaltres sempre hem tingut aquesta idea de problema i problema menor, és a dir, per què volem que això sigui universal i que tendeixi a la gratuïtat? Perquè si no, no podem garantir que tots els infants de Catalunya que necessiten, que puguin gaudir d'aquest servei. Era un tema de compaginar dos drets, alimentació i educació. Doncs ara que ja ha passat, en la llei Aragonès estava, o sigui, la llei Aragonès feia l'externalització d'uns serveis, però per contra feia la internalització d'uns altres que són serveis privats perquè paguem les famílies, i deia, vale, doncs aquests serveis també els puc contractar jo, o sigui, els internalitzava per, acto seguido, externalitzar-los via contractació pública. I això ho feia amb les recollides matinals, a les extraescolars i amb el temps de migdia, amb els menjadors escolars. En aquests moments, en el projecte de llei d'acompanyament als pressupostos, doncs hi ha un article en el qual introdueix una disposició addicional de la LEP, coses aquestes que es fan, per dir que les associacions de pares i mares podran gestionar, de famílies podran gestionar els menjadors. Però això que posa aquí, també tornem a dir, és una cosa innecessària, perquè hi ha un decret que és el vigent, en el qual estableix que l'administració el servei de menjador escolar pot prestar de forma directa o de forma indirecta. Quan diu de forma indirecta, via contractació o fent convenis amb entitats, amb associacions de famílies. És a dir, tenim un decret que ja diu això, ara l'han posat aquí, però quedarà igual. Però això no s'acaba aquí, perquè el que hi ha al darrere és aquest model
en el qual l'administració no entén o no acaba d'entendre el Departament d'Educació que el menjador, o sigui, que el temps de migdia és un temps educatiu i és un temps que ha de formar part de tot l'espai, no? Sabem que no es pot fer el 8 per demà, bla, bla, tot això ho sabem i sempre hem dit, no? O sigui, el que no volem, perquè no tindria sentit, és dir, no, demà els menjadors han de ser gratuïts, no. Però fixem-nos això, no? Agafem aquest objectiu i en un termini de 10 anys o el que sigui, via tarifació social, via el que sigui, no? No estem dient, però tendim a un model en el qual hem de deixar de donar beques. La beca és una política assistencial pura i dura i el que ha demostrat els pressupostos de la Generalitat és que no ha estat contracíclica, al contrari, és a dir, quan menys diners tenien les famílies, quan estaven en totes les retallades aquestes, la crisi l'any 2012-2014, el Departament d'Educació destinava 10 milions d'euros a beques menjador, a beques, quan el normal, el 2010, es destinaven 50 milions d'euros. Vull dir que en lloc en el moment en què les famílies necessiten més recursos, l'administració va i els dona perquè hi ha crisis, etc., ha estat al contrari, no? Això és la beca, el problema de la beca és això, que ara te lo doy i mañana te lo quito, i no saps per què, no? I nosaltres sempre estem lluitant per drets, no? I entenem que s'ha de poder compaginar el dret a l'educació amb el dret a l'alimentació, que són dos drets ineludibles, i que hem de tendir cap a aquest model. I repetim, sabem que no serà demà, però l'únic que volem és que no crear un marc jurídic que després sigui molt difícil tornar enrere, que era la por, que era el que nosaltres veiem a la llei aragonès, que creava un marc jurídic que després no tornaríem enrere. I el que s'ensenya, el que hem vist, el que hi ha a la història, és que sempre que hem donat un pas cap a la privatització o l'externalització de serveis, mai s'ha donat un pas enrere. Moltes gràcies i fins el mes que ve que tenim també Economia Feminista. O sigui, el 16 de març a les 19:15.